dels països catalans, de la resta de l'estat espanyol i fins i tot de l'altre costat de l'Atlàntic han volgut participar-hi amb alguna obra. Hem de dir que l'acte que estem a punt d'encetar combina el reconeixement a les persones que els jurats han considerat que mereixen els premis o mencions, però també a la presentació d'una part del llegat de Josep Castelltort, el Truco, de qui enguany celebrem el centenari del seu naixement. El seu cinema, guardonat a festivals nacionals i internacionals, és dels més representatius del món de la cinematografia amateur. Enrique Balmaceda va definir el cinema com una fàbrica de somnis. Aquesta definició, precisament tan encertada, ens posa sobre la pista dels dos aspectes complementaris de l'activitat cinematogràfica: el seu caràcter de fàbrica, d'indústria, que necessita recursos d'infraestructura econòmics i humans. D'altra banda, pel seu caràcter de creador de somnis o emocions, evoca el seu costat cultural i creatiu. El Truco va ser industrial tèxtil i va portar-nos unes pinzellades de somni amb les seves pel·lícules. Els Premis Ciutat d'Igualada són uns guardons convocats per l'Ajuntament d'Igualada i per altres entitats que participen en l'organització de cada premi, que són les següents. El Centre d'Informàtica de l'Anoia, CEINA, és l'entitat coorganitzadora del Premi d'Art Digital Jaume Graells. Poesia Viva, coorganitza el Premi de Recitació Manuel Mateu. L'entitat coorganitzadora del Premi de Narrativa Breu Mossèn Josep Còdol és la Fundació Sant Crist d'Igualada. L'Escola Religiosa d'Igualada coorganitza el Premi d'Innovació Pedagògica Florenci Morera. El Centre d'Estudis Comarcals d'Igualada, CESI, és l'entitat coorganitzadora del Premi d'Investigació Jaume Carasmar. El Premi d'Investigació Sanitària de l'Anoia el coorganitza l'Acadèmia de Ciències Mèdiques. L'Ateneu Igualadí és l'entitat coorganitzadora del Premi de Poesia Joan Llacuna. I l'Agrupació Fotogràfica d'Igualada és l'entitat que coorganitza el Premi de Fotografia Procopi Llucià. Totes aquestes entitats, coordinades per l'Institut Municipal de Cultura, fan possible la convocatòria d'aquests premis. Els de creació artística es lliuraran avui i durant les festes de Sant Jordi de l'any que ve es presentaran algun dels llibres guanyadors dels premis de recerca lliurats enguany. Demanem, si us plau, al senyor Xavier Badia, tinent d'alcalde de Cultura i Benestar Social, que tingui la gentilesa d'encetar amb unes paraules aquest acte de lliurament dels Premis Ciutat d'Igualada de Creació Artística 2001. Senyores, senyors, avui davant de tots vostès i en el marc d'aquest magnífic teatre municipal anem a conèixer el veredicte dels diferents jurats dels Premis Ciutat d'Igualada de Creació Artística i a fer-ne lliurament. Aquest és un acte solemne a través del qual es concreta la voluntat de l'Ajuntament d'Igualada i de tot un seguit d'entitats de la nostra ciutat de donar suport a la creació artística en cada un dels seus àmbits. Perquè els Premis Ciutat d'Igualada són un mitjà de què s'ha dotat la nostra col·lectivitat de cara a la potenciació de la creació i, per tant, de la vida cultural en general, ja que faciliten i donen estímul als principals actors de la cultura, que són els artistes, que són els creadors d'obres originals. A més, aquests premis, que abracen un ventall molt variat de disciplines dins de la creació artística, projecten a la llum pública els noms de ciutadans d'Igualada que van destacar per la seva aportació en diferents camps de la creació i que donen llur nom a cada un dels premis. Però també l'experiència ens ha demostrat que els concursants que més es presenten a aquests premis no són específicament locals, sinó de llocs ben diversos i llunyans. Això facilita la incardinació de la nostra cultura ciutadana en la dinàmica cultural nacional. També cal tenir en compte que les obres presentades de pintura, escultura i fotografia són mostrades a partir d'avui a les diferents sales municipals d'exposicions de la nostra ciutat. En el cas del Premi de Poesia Joan Llacuna, la concessió del premi comporta la publicació del poemari guanyador. I aquest any, com a novetat, una selecció de les obres presentades del Premi de Fotografia és recollida en un catàleg que poden recollir avui mateix. Els autors guanyadors, a més del Premi en Metàl·lic, reben el guardó Premi Ciutat d'Igualada, que és obra de l'artista igualadina Teresa Riba i Tomàs.
Vull expressar el meu agraïment i encoratjament a totes les persones que han presentat els seus treballs als diferents premis i, evidentment, als qui en resultaran guanyadors. Totes i cada una de les seves aportacions contribueixen a la cultura de la ciutat. Vull agrair també la tasca realitzada pels membres dels diferents jurats. També vull fer una menció a totes aquelles persones, des de la comissió organitzadora fins als equips tècnics, que han contribuït a que aquest acte es pogués realitzar. A tots ells, moltes gràcies. L'acte de lliurament dels Premis de Creació Artística de Ciutat d'Igualada serveix per, a més de fomentar i premiar la creativitat, mostrar i difondre i estimar el nostre patrimoni. I quan parlem de patrimoni, no només ens referim als edificis i documents, sinó també a l'obra que persones de la nostra ciutat ens han deixat en el passat. Des de les institucions hem de vetllar per la conservació d'aquest llegat cultural, però també hem de reforçar la tasca de difusió que les creacions artístiques que ja formen part del nostre patrimoni necessiten i es mereixen. És el cas de la figura i de l'obra de Josep Castelltort i Ferrer, de qui celebrem enguany el centenari del seu naixement. En aquest acte, al llarg del qual veurem alguna de les seves principals obres, volem recordar la seva aportació en el camp de la fotografia i del cinema. Saludem i agraïm la presència dels seus familiars avui aquí al Teatre Municipal d'Ateneu. Amb aquest gest, volem també retre homenatge a tots aquells fotògrafs i cineastes que han enriquit el nostre patrimoni cultural. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Badia. Sabem que des dels municipis tenim molt poc a dir sobre les grans cadenes de televisió o les autopistes de la informació, però sí que podem mostrar els treballs dels nostres pioners en el món audiovisual. Ara ho fem amb la pel·lícula La caja de cerillas, el rodatge de la qual havia estat gairebé un fet social igualadí. Josep Castelltort va obtenir importants premis amb el tema Argument. Recordem que va comptar per fer-ho amb una idea d'Arcadi Sabater. Va ser la darrera col·laboració amb l'escultor Ignasi Castelltort i Jaume, que se n'anà a viure a Barcelona.
Thank you.
Hem pogut gaudir de la pel·lícula La caja de cerillas. En algunes seqüències hem retrobat la pista de l'Ateneu, que ha servit de paratge per al rodatge d'unes quantes produccions amateurs igualadines. Comencem ara el lliurament dels diferents premis de creació artística i ho fem amb el Premi d'Art Digital Jaume Graells, que convoquen l'Ajuntament d'Igualada i l'empresa Seina. Les bases del premi estableixen dues categories diferents, a treballs amb imatges dinàmiques i a treballs amb imatges estàtiques. Passem a fer lectura de l'acte. Reunit a la seu social de Seina el dia 20 d'octubre a les 11 del matí, el jurat qualificador del Premi d'Art Digital Jaume Graells atorga el següent veredicte. Primer premi, guardó Ciutat d'Igualada, 50.000 pessetes i 3 llicències atorgades per Adobe Systems Ibèrica, Macromedia i Coral a l'obra Serenitat de l'Equilibri de David Fontanet i Caselles. Segon premi, dotat amb 30.000 pessetes i una llicència original atorgada per Adobe Systems Ibèrica a l'obra Ballarina suportant el pes esfèric d'una bola celestial de Xavier Gabriel i Puiggròs. I mencions honorífiques a l'obra Futuros de Jordi Roqueta i Bona i a l'obra Estrelles de Daniel Cordero i Sillero. Lliurarà aquests premis Teresa Creus, secretària del jurat qualificador i representant de l'empresa Seina, coorganitzadora del premi. Recollirà el premi el guanyador David Fontanet i Caselles d'Igualada. Se li lliura del guardó Ciutat d'Igualada un xec de 50.000 pessetes i 3 llicències atorgades per Adobe Systems Ibèrica, Macromedia i Coral. Poden aplaudir, eh? El segon premi. El segon premi dotat amb 30.000 pessetes i una llicència d'Adobe Systems és per Xavier Gabriel i Puiggròs, també d'Igualada. Recordem que el jurat ha atorgat mencions honorífiques a l'obra Futuros, de Jordi Roqueta i Bona, de Girona, i a l'obra Estrelles, de Daniel Cordero i Sillero, de Vilanova del Camí. Enhorabona a tots dos i moltes gràcies. El premi que lliurem a continuació és el d'Escultura Josep Campeny, que convoca l'Ajuntament d'Igualada. S'atorga el Guardó Ciutat d'Igualada i un premi dotat amb 225.000 pessetes. S'hi han presentat 23 obres. L'acte diu el següent. Reunits a la sala d'exposicions del Museu de la Pell d'Igualada i Comarcal de l'Anoia, el dia 5 de novembre, a la 1 de la tarda, el jurat qualificador del Premi d'Escultura Josep Campeny atorga el veredicte següent. Declarar el primer premi desert i atorgar dos accèssits ex aequo a Joaquim Bas de Jaume Andreu pel seu treball Riu amunt i a Romero Martín pel treball Vaixell ferit.
Molt bé, fa el lliurament dels premis Àngels Cuerva, membre del jurat qualificador, que els entrega un taló de 112.500 pessetes a cadascun. Recullen els accèssits el pare de Joaquim Bases, Jaume Andreu de Navarcles i Romero Martín de Barcelona. Felicitats. Poden seure de nou als vostres seients. Les magnífiques fotografies presentades per l'Enfoc, el concurs ibèric i també la multitud d'igualadins que practiquen aquesta activitat artística palesen l'empenta que té l'agrupació fotogràfica d'Igualada que conjuntament amb l'Ajuntament convoquen el Premi de Fotografia Procopi Llucià que consisteix en el Guardó Ciutat d'Igualada i una dotació de 100.000 pessetes. Enguany s'hi han presentat 44 col·leccions, una mostra de les quals s'exhibeixen a la Sala Municipal d'Exposicions. El jurat ha atorgat també un accèssit dotat amb 50.000 pessetes. Llegirem l'acte. Reunits a la sala d'exposicions Ramon Godó, seu de l'agrupació fotogràfica d'Igualada, el dia 10 de novembre a les 5 de la tarda, el jurat qualificador del Premi de Fotografia Procopi Llucià atorga el veredicte següent. Guardó Ciutat d'Igualada i 100.000 pessetes al lema Mig Mex de Roger Velázquez. El jurat ha volgut atorgar un accèssit de 50.000 pessetes a la col·lecció amb el lema El Calamar de Francesc Ill Ràfols. President de l'agrupació fotogràfica d'Igualada i membre del jurat, Joan Tomàs i Tomàs. Recull el premi el guanyador Roger Velázquez, ben conegut per tots els igualadins. El jurat ha atorgat un accèssit a Francesc Ill Ràfols de Vilafranca que ha excusat l'absència. Moltes gràcies. A finals de 1944, Josep Castelltort va començar el rodatge de Cupido, primera pel·lícula de concurs amb pocs personatges. La va fer en col·laboració amb Antoni Monconill. En el concurs de 1945, el film va obtenir el Premi Extraordinari, els d'interpretació i nombrosos premis més, entre els quals per primera vegada en molts anys s'atorgaren les tisores de plata, premi que es concedia aquell film al qual no hi sobrés ni un pam. A més dels premis, el president del certamen, Dalmir de Queralt, li va regalar dos camionets en miniatura perquè els pogués traginar. Era el primer film que presentava a festivals internacionals i amb el qual va obtenir, poc més tard, el tercer premi en les pel·lícules d'argument al Festival de Lugano. El film, a més de la protagonista, Maria Rosa Mateu, reconeixem un joveníssim Manuel Mateu, qui, per cert, dona nom al nostre premi de recitació. Thank you.
mossèn Josep Còdol s'emmarca en els Premis Ciutat d'Igualada de Creació Artística. El convoquen l'Ajuntament i la Fundació Sant Crist d'Igualada. Consta de dues categories, el Premi de Narrativa Breu i el Premi Jove Comarcal de Narrativa Curta. S'hi han presentat 45 participants. Cal dir que les músiques de tot l'audiovisual han estat suggerides pels mateixos guanyadors. Fem lectura d'ambdues actes. Reunits a Igualada el dia 7 de novembre a les 10 del vespre, el jurat qualificador del Premi de Narrativa Breu, mossèn Josep Còdol, atorga el següent veredicte. Primer premi, Guardó Ciutat d'Igualada i 100.000 pessetes a Escrits Palestins de Remei Romanos Madriles. El jurat ha decidit fer una menció especial com a finalista a Atzars de Juan Antonio Martín Piñol. Reunits a Igualada el dia 7 de novembre a les 10 del vespre, el jurat qualificador del Premi Jove Comarcal de Narrativa Breu mossèn Josep Còdol atorga el següent veredicte. Primer premi a l'obra Aquell llacet de color blau de Ton Lloret i Hortines. Lliura el Premi Josep Elias i Ferrer, membre del jurat qualificador i de la Fundació Sant Crist, que li entrega el Guardó Ciutat d'Igualada i un xec de 100.000 pessetes. Recull el primer premi la guanyadora Remei Romanos Madriles de Barcelona. Recull el premi de la categoria jove Ton Lloret Hortínez d'Igualada. Li dona el taló de 40.000 pessetes Josep Elias i Ferrer, secretari del jurat qualificador. Gràcies i enhorabona. L'acció pública en el món de les arts plàstiques ha de comptar amb un programa des del municipi. A Igualada treballem en diversos àmbits, la programació de les sales d'exposició municipals, les diverses mesures de difusió o els suports a la creació, com el que fem amb els premis. La ciutat també compta amb una escola municipal d'art com la que dona nom al premi que lliurem, que és el de pintura Gaspar Camps, convocat per l'Ajuntament d'Igualada. S'atorga el Guardó Ciutat d'Igualada i un únic premi dotat amb 225.000 pessetes. L'acte diu el següent. Reunit a la sala d'exposicions del Museu de la Pell d'Igualada i Comarcal de l'Anoia el dia 5 de novembre a les 12 del migdia, el jurat qualificador del Premi de Pintura Gaspar Camps atorga el veredicte següent. Premi al lema L'assassinat de Carlos Giugliani, d'Eduard Fígols i Blanc. Go higher, let it go.
Com hem dit, s'atorga el Guardó Ciutat Igualada i un únic premi dotat amb 225.000 pessetes. Lourdes Lacalle, membre del jurat, el lliura en aquest cas al pare del guanyador, que recordem és Eduard Fígols Blanc, de Manresa. Recordem també que les obres presentades, un total de 42, s'exposen al Museu de la Pell d'Igualada. Moltes gràcies. Promocionar el llibre i la lectura i fer-ho amb el nom del poeta igualadí més reconegut i que dona nom al Premi de Poesia Joan Llacuna és una de les accions que es fan des de l'Ajuntament d'Igualada. Altres actuacions que es duen a terme des de la Biblioteca Central, on per exemple aquests dies s'exposen les escultures participants al Premi Josep Campeny. El Premi Joan Llacuna és convocat per l'Ajuntament d'Igualada, l'Ateneu Igualadí i el Centre d'Estudis Comarcals d'Igualada. El guanyador rep el Guardó Ciutat d'Igualada, una dotació econòmica de 100.000 pessetes i l'edició de l'obra. El segon classificat rep un premi de 75.000 pessetes i un trofeu cedit per l'Ateneu Igualadí. El tercer premi rep una dotació de 75.000 pessetes i un trofeu obsequi del Centre d'Estudis Comarcals d'Igualada. Ara sabrem a qui correspon cada premi. Reunit a Igualada el dia 10 de novembre a les 2 del migdia, el jurat qualificador del Premi de Poesia Joan Llacuna atorga el següent veredicte. Primer premi, Guardó Ciutat d'Igualada i 100.000 pessetes a Sadurní, Tubau i Pasqual per Hamlet i Yorick. Segon premi, dotat amb 75.000 pessetes i un trofeu cedit per l'Ateneu Igualadí a Salvador Iborra Mallol per Poemes del Bar del Cantó. Tercer premi, dotat amb 50.000 pessetes i un trofeu cedit pel Centre d'Estudis Comarcals d'Igualada a Rosa i Estell Andric per L'Ignorant. Demanem la presència dels senyors Francesc Rossell, Antoni de Solà i Jordi Mercader. Lliura el Guardó Ciutat d'Igualada i un xec de 100.000 pessetes, Francesc Rossell recull el Premi Sadurní, Tubau i Pasqual de Barcelona. Recull el segon premi, Salvador Iborra Mallol, de València, que rep de mans d'Antoni de Solà i Pereta, president de l'Ateneu Igualadí, el taló amb la dotació econòmica i un obsequi de l'entitat que presideix.
I el president del CESI, Jordi Mercader i Parés, lliura l'obsequi de l'entitat que presideix i la dotació econòmica a la tercera classificada, Rosa Llestellandric d'Olot. A tots, moltes felicitats. Cada mes, Poesia Viva ens porta la paraula dita i ho fa al Teatre de l'Aurora. El Premi de Recitació Manuel Mateu el convoquen l'Ajuntament d'Igualada i la Delegació Local de Poesia Viva. El veredicte del jurat es va fer públic en un magnífic acte celebrat en aquest mateix teatre com a cloenda de la fase final. En aquesta edició es va homenatjar a la poetessa igualadina Teresa Castellà i Valls, autora de Valer de Somnis. Va resultar-ne guanyador Jaume Rocosa i Mitjavila. Ai, valer de somnis, qui m'ho diria en veure't sense vela i sense timó, que un jorn sota d'un cel de pedreria solcaves un mar blau tot serenó. Amb les veles inflades d'alegria sempre dins teu fluïa la cançó, mentre un vol de gavines et guarnia amb banderes de naca al pal major. Ai, valer dels meus somnis, que et veig ara desert i abandonat. Res no t'empara, quiet i mut dins d'un mar de plor. Cap vencer avui ja no et conforta, perquè, igual una gavina morta, jau al teu fons ma última il·lusió. Leonard del Río i Camajor, president del jurat del 17è Premi, i Manuel Mateu i Herrera lliuraran els premis als guardats. Recollirà el premi el guanyador Jaume Rocosa i Mitjavila, de Barcelona. El segon premi, dotat amb 100.000 pessetes, el recull la finalista Joana Maria Beuter Bueno, de Barcelona. El tercer premi, dotat amb 75.000 pessetes, és per Baltasar Fons i Barratxina, de Barcelona. Cal dir també que el jurat ha cregut oportú atorgar tres accèssits dotat amb 25.000 pessetes cadascun. El primer és per Francesc Xavier Lladó i Bertran, d'Igualada. El segon és per Rosa Triana Alfaro, de Barcelona. I finalment, el tercer és per Margarida Bernús i Manyer, de Capellades. Enhorabona als guardonats i guardonades que amb les seves veus ens apropen als poetes de casa nostra. Moltes gràcies.
Durant el període de 1951 al 52, Josep Castelltort començà el rodatge de la seva pel·lícula El Campeón, en col·laboració amb Josep Maria Lladó, fundador com ell de l'agrupació fotogràfica d'Igualada. El film es basà en una idea del mateix Lladó. En el concurs de 1952, el film El Campeón, que fou transformat en El Campió quan les circumstàncies ho van permetre, es convertia en un dels films antològics dins de la cinematografia amateur mundial. Amb aquesta pel·lícula guanyà el Gran Premi d'Honor del Festival de Cinema Amateur de Cannes i el trofeu del president de la República Francesa. Guanyà també el tercer premi del Festival de la Unió Internacional de Cinema Amateur. El film fou exhibit arreu d'Europa dins d'una selecció de mostra del cinema amateur català i també com una propaganda de les indústries del cinema per demostrar les possibilitats del mitjà. És esmentat gairebé sempre en tots els llibres i també revistes que parlen de la història del cinema amateur. Malgrat aquest èxit, aquesta fou la darrera incursió de Castelltort en el cinema concurs. A banda del cinema familiar, que no va abandonar mai, i dels reportatges de viatges, va continuar arreu de Catalunya les projeccions dels seus films més destacats. També va fer alguna petita incursió en el cinema de propaganda d'obres socials, normalment per amistat amb els promotors, les missions al Caquetà dels Pares Caputxins, l'obra social per als gitanos al barri de la Salut de Badalona, de mossèn Miquel Espinosa, etc. Cal dir que en aquest film trobem moltes imatges de la Igualada de fa 50 anys. Algunes d'elles, com les del Passeig de les Cabres o la Font de la Carota, han canviat o estan a punt de canviar de fesomia. És per això que l'homenatge al Truco es converteix en un homenatge a les persones que han conservat el patrimoni cultural en format de fotografia o film perquè amb els anys la gent recordi el llegat dels nostres avis.
Thank you.
Demanem ara la presència del senyor Jordi Aymamí Roca, alcalde de la ciutat, en representació dels igualadins i igualadines, per tal que posi el punt i final a aquest acte. Senyors, molt bon dia, insisteixo. Hem gaudit tots junts d'un agradable acte en el que la ciutat, la comunitat que formem tots els igualadins i les igualadines, hem reconegut els mèrits d'aquelles persones que han volgut presentar-se als Premis de Creació Artística Ciutat d'Igualada. Per a ells, els premiats, la meva felicitació. Per a tots els que han estat finalistes i participants, el meu agraïment per l'esforç esmerçat. És fonamental per a la nostra ciutat mimar la capacitat creativa que omple de contingut l'esforç col·lectiu d'ESA i voler continuar ESA, una comunitat amb un alt nivell d'estima i autoestima pel que fa als valors de la convivència. I en aquest àmbit de la convivència, la capacitat creativa en l'activitat cultural han de constituir un espai on les administracions, l'Ajuntament i el conjunt associatiu de la ciutat hi han de prestar una especial atenció. Els esforços que entre tots hem realitzat per dotar-nos d'importants equipaments culturals, aquest mateix Teatre Municipal de l'Ateneu, la Biblioteca, l'Arxiu, els museus de Cal Granot i de Cal Boller i altres equipaments de la nostra ciutat, així com la pròpia dinàmica de tantes entitats de caràcter cultural que tenim la satisfacció de comptar a la ciutat, perdrien part del seu sentit existencial si no fóssim capaços, com si ho som, d'impulsar l'ampli ventall de l'activitat creativa que la ciutat i especialment els seus ciutadans tenim. Els Premis Ciutat d'Igualada de Creació Artística compleixen l'objectiu al resultar referent un cop a l'any del reconeixement dels mèrits dels nostres creadors. Són en si mateixos un instrument de foment de la creació cultural, combinant tant les disciplines més tradicionals, pintura, escultura, poesia, amb d'altres d'innovadores, l'art digital, o bé d'altres adreçades especialment al públic jove, narrativa breu, investigació, treballs de recerca de la secundària. Aquests premis ens permeten al mateix temps construir un espai de col·laboració i implicació amb importants entitats culturals de la ciutat, a les que agraeixo des d'aquí la seva aportació. El Pla d'Acció Cultural d'Igualada, anàlisis i diagnòstics de la nostra realitat cultural, analitza i valora com molt important la política de fomentar la creació a través dels premis. I cal destacar d'aquest anàlisi l'ampli ventall i la diversificació d'àmbits creatius que contemplen els premis, la dotació econòmica global i així com el cost que al final aquests premis constitueixen en l'àmbit de les exposicions, de l'increment del patrimoni cultural de la ciutat i de la conversió d'alguns dels premis en publicacions. L'Ajuntament ha de fomentar aquests espais de complicitat amb la xarxa associativa que configuren les entitats culturals de la ciutat. Els premis es configuren com un espai adequat, no pas l'únic. L'existència de l'Institut Municipal de Cultura, amb la participació de les entitats culturals, s'ha confirmat com un exemple de la voluntat institucional i política de col·laborar i de sumar voluntats. En aquests premis, els que acabem de realitzar, s'evidencia aquesta col·laboració. Tots ells han estat realitzats, organitzats, en cooperació i en col·laboració amb entitats igualadines, amb l'Ateneu Igualadí i amb el mateix CECI, el Premi de Poesia Joan Llacuna, amb el CEPSI, el Premi de Jaume Carsmar d'Investigació, que forma part dels Premis de Recerca, amb l'Agrupació Fotogràfica d'Igualada, el Premi de Fotografia Procopi Llucià, amb l'Escola Religiosa d'Igualada, el Premi d'Innovació Pedagògica Florenci Morera, amb la Fundació del Sant Crist d'Igualada, el Premi de Narrativa Breu Mossèn Còdol, amb l'Acadèmia de les Ciències Mèdiques de Noia Igualada, el Premi d'Investigació Sanitària, amb Poesia Viva, el Premi de Recitació Manuel Mateu i amb l'entitat Seina, el Premi d'Art Digital Jaume Graells. Un altre aspecte que m'agradaria remarcar és l'abast territorial que els Premis Ciutat d'Igualada assoleixen en cada nova edició, on hi participen cada cop més persones que venen d'altres indrets del nostre país, aportant als premis aquesta dimensió d'una ciutat oberta al món. És molt probable, també, que en aquesta circumstància no hi sigui aliè el paper de les noves tecnologies per difondre els premis, internet i la mateixa pàgina web municipal. No podem oblidar, per últim, que aquests premis han esdevingut un marc adequat
per difondre alguns elements del nostre patrimoni cultural. L'any 99, la Patera, amb la participació de l'agrupació folclòrica d'Igualada, ens va permetre d'alguna manera recuperar aquest ball. L'any 2000, i tractant-se en el seu desè aniversari, i en aquest paper d'investigació de les danses d'Igualada, ens van oferir una recuperació de la mossigaca. I enguany, amb l'homenatge que celebrem amb el senyor Josep Castelltori Ferrer, amb grupos, cineasta i fotògraf i voladí, també continuem amb aquesta feina de reconeixement i de valoració del nostre patrimoni cultural. Per tot això, i al respecte del qual he intentat fer una reflexió, ens hem de sentir satisfets d'aquesta la nostra capacitat de construir entre tots una ciutat on la cultura i els seus creadors, les entitats ciutadanes i el respecte i la conservació del patrimoni constitueixin un eix fonamental de la nostra convivència i de les nostres aspiracions. Moltes gràcies per la seva atenció, el meu agraïment a tots els que han col·laborat en aquests premis i el reconeixement als guardonats. Molt bon dia i fins l'any que ve.